Bé, doncs, benvinguts al briefing tècnic d'aquesta última etapa de la Brama. En el vostre cas, una etapa de 32 quilòmetres i 2.200 metres de desnivell positiu. És una etapa que començarà al pavelló de Ribes de Freser, que pujarem, comencem per un camí, creuarem la via del Cremallera, creuarem la carretera de Pardines i després ja agafem un camí que ens portarà fins al poble de Pardines. Trobarem el poble de Pardines al quilòmetre 6. La primera part d'aquest camí és un camí que fa pujada i que potser costa una mica més de córrer. La segona part és una pista que també va pujant, però que potser és una mica més corredera fins a arribar a Pardines. I de Pardines doncs, sí que ja encarem una pujada bastant vertical, d'uns 3 quilòmetres aproximadament, fins a arribar al primer avituallament, que està en el creuar una pista. És una pujada que al principi és per un camí molt ample i cada vegada es va fent més estret i més vertical fins a arribar doncs, en aquest punt, quilòmetre 9 d'etapa, primer avituallament als Emprius de Pardines. I d'aquí doncs, sortirem també directes cap amunt per mig de bosc. És una zona que el camí no està gaire clar, però està ben marcat i no hi ha problema. Anirem pujant i fins a encarar doncs, una pujada directa cap al Puig Cerverís, que és un cim, serà el cim més alt de l'etapa, en el vostre cas. I res, encarareu la pujada doncs, gairebé directa cap amunt. I un cop a dalt doncs, sí que hi ha una baixada més tranquil·leta, fins que agafareu un petit tram de pista i encarareu doncs, tot un tram per uns camins que principalment fan baixada. Són uns camins que en alguna zona poden estar no gaire nets, però que no hi ha cap complicació per passar-hi ni cap complicació tècnica, fins a arribar a la Collada Verda. I anireu per un camí que fa una mica de volta fins a arribar al Coll de Pal. Estem al quilòmetre 20 de l'etapa, en el vostre cas, i és aquest segon avituallament després de 10 quilòmetres i mig des del primer avituallament que heu tingut. A partir d'aquí doncs, encarem tota la cresta de la Serra Cavallera fins a arribar al Taga i passant pel Puig Estela. Estem a 2.000 metres, és una zona doncs, molt exposada en cas de pluja o vent i no té cap gran dificultat tècnica. Potser després de Puig Estela sí que hi ha una part que pot ser una mica més lenta de superar. I bé, doncs abans d'arribar a dalt del Taga se'ns unirà la cursa de 60 quilòmetres i encararem la pujada final del Taga, les 3 curses juntes, fins a arribar al Taga, que és l'últim cim i un cim mític de la zona, que bé, per encarar aquests últims 6 quilòmetres de baixada fins a Ribes de Freser, una baixada bastant vertical, però que bé, esperem que serveixi per celebrar aquest final de festa. L'etapa acabarà al pavelló Ribes de Freser, on us esperarem doncs, per celebrar-ho.